Me sale un moment, mira, o sigui, serà un supercurt, un vídeo supercurt, i només fa faltar el pastís, que anem cap allà i ho gravem. Ja, però és que el pastís s'ha de fer. I qui farà el pastís? El faràs tu? No, jo no. No, el faré jo, clar. I jo que pensava passar el diumenge? Doncs no sé, fent coses, no sé, coses que fa la gent normal, fent una activitat de família, passant el diumenge junts, fent alguna cosa. I què, ens hem de liar a fer un curtmetratge ara? Bueno, com cada any, el que passa que... Sí, com cada any, però sé que cada any tenim 24 hores. Ja. I Però és quan que... queda? Són les 8 i mitja, què ens queda? Ahir no podia, tenia vol. Ja veus, a 4 hores, no ens dona temps. No veus, Santi, que està tot per fer. Aquest és el making of del Mil Mirades. Sònia. En sèrio? Va, Santi, marxem, que no arribem! Ja, vull. És que estic acabant el guió. Guió? Però què guió? Et vas fer ara el del Mil Mirades? Però no era ahir. Sí, era ahir, però tenia bolo. No, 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 que t'he matat la mama. Tens el mòbil? És que el meu està molt pendent, no li vull demanar a la mama. En sèrio? Gràcies, guapa. Vigila. Adéu, després te'l torno. Va, va, torna, que és que no... Ja voy. Ja tenim els pastissos fets i anem cap a la Barceloneta. Espera'm. Que arribem cap allà. Santi, eh. Què és tota aquesta merda? Bueno, d'ahir vaig tenir el bolo, no em va donar... Bueno, em vaig liar una mica, però no em va donar temps de deixar-ho local. Està el puto vai que he deixat el cotxe i ja no podem sortir del pàrquing. En sèrio? Mira que li... I ara què fem? Anem al metro. Al metro? Sí. No ho dius en sèrio? Sí, clar. Ai, el mòbil. Hòstia, està gravant. Li he dit a l'Emma que m'ensenyi una còrea per fer en el curs. Ja. Què fas, aixecar? No, para. Hola. Veus? Tot és possible. De mil i un colors, que tot està per fer i tot és possible. Ens burlarem el temps que ens queda per viure, que tot està per fer i tot és possible si estem junts. Junts! Que són les 12:30. Bueno, és igual. Abans de les 12, a les 8, bueno, convenceré la Sònia perquè per fer-ho, perquè jo crec que sí.